embotits, formatges, empanades i tota mena de productes alimentaris artesans. Olis, ungüents, cistells i estris de la llar. A la 8a edició de la Fira Medieval, que se celebra aquest cap de setmana al carrer Creu Coberta del barri d'Hostafrancs, hi trobareu tota mena de parades. Venguis o no venguis, plogui o no plogui, et dones a conèixer i fas lligams amb el barri, amb la gent. I tu passes bé, també es trenca una mica la rutina, també. Avui en dia la gent crec que l'has d'anar a buscar tu. És difícil que la gent faci el pas poder per interessar-se, perquè el que estem veient és que la gent cada cop li costa més treure's els diners de la butxaca, no? I has de ser tu una mica el que insisteixis, els que els vagis a trobar, el que li facis veure la qualitat del teu producte i donar-te a conèixer. La major part dels paradistes d'aquesta fira són comerciants que tenen botiga al barri i s'ho prenen com una oportunitat per fer-se veure. De fet, l'any passat hi van arribar a passar 8.000 persones per hora als moments de més afluència. És una festa comercial, però també és una festa cívica. Es vol contribuir, doncs, a que el comerç surti al carrer, que la gent, els veïns i els que no són veïns del barri, que venen de tot Barcelona, puguin conèixer la realitat comercial, en aquest cas d'Hostafrancs i de Sants, i puguin també, doncs, evidentment, consumir i animar el comerç que els convé. Pel comerciant de barri jo crec que significa moltíssim, perquè la possibilitat, sobretot als carrers que no estan en primera línia, els carrers col·laterals de Creu Coberta, de poder exposar els seus articles i que la gent avui vingui passejant, vingui a gaudir d'aquesta fira, però que un altre dia recordin que al carrer Rector Triador, que al carrer Moianès, doncs hi ha una botiga, doncs que ven, doncs, el que sigui, no? Quants en vols? Dos. La fira també té un espai per a la canalla, on els menuts poden pujar a atraccions medievals i participar en concursos i tallers de tota mena. Fins ara hem fet una volta per aquí, hem muntat a la Nòria, hem muntat un altre cavallito que hi havia més endavant i ara ens parem per pintar la cara, per veure què li fan. Pues a la meva neta passar-lo bé, perquè està molt animadet i mira, ens agrada molt i sempre venim. L'any passat també vam vindre. I he posat a la Nòria i ara posaré el cavallito. Si us hi acosteu, no us perdeu la mostra de vins i caves amb denominació d'origen, una de les principals novetats d'aquesta edició.